Segur que molts de nosaltres hem vist pel·lícules que ens han marcat. Actuacions actorals d'actors i actrius que ens han emocionat, ens han fet riure i ens han fet plorar. Avui parlarem del cine d'abans i el cine d'ara. I com ho tenim tot preparat, 3, 2, 1, acció! El cinema és art i tècnica, llenguatge i imatge, document i diversió, fantasia i realitat. El cinema és una font inesgotable de relats, de temes diversos mostrats amb creativitat i estètiques molt variades. El cinema és font riquíssima d'informació i de cultura que permet entrar realment en la nostra societat i en d'altres realitats properes o llunyanes. Gaudir d'una pel·lícula no és tan sols una activitat d'oci, sinó que també ens pot aportar grans dosis de coneixements, ajudar a despertar la imaginació, sensibilitzar socialment i, fins i tot, sacsejar consciències. I avui, per parlar del tema del cine, ens acompanya el Toni Verdaguer, que és director de cine. Ha fet uns 50 curts, unes 14 pel·lícules, entre les que podem destacar La Tranyina, basada en una novel·la del Jaume Cabré, que fins i tot, bueno, ja 25 anys, ja tenim 25 anys que la vas fer, Raval, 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 Raval del 2006, i una de les darreres, el 2012, La revolució pendent, un reportatge, un documental sobre el Jordi Dauder, que va guanyar Premi Gaudí a la millor pel·lícula documental. També ens acompanya la Dolors Font, que és crítica de cine, justament del diari de Terrassa, el Cesc Morera, que és realitzador de televisió, i també ens acompanya, doncs, el Joan González, que és el coordinador de l'Aula Audiovisual, l'Espai de Gent Gran de Sant Antoni, Barcelona, districte de l'Eixample. El públic que ens acompanya avui és el Club de Jubilats del Districte 4, que segur que a la segona part ens explicaran, no sé si batalletes, però pel·lícules segur que sí. Primer de tot, Toni, gràcies per acompanyar-nos avui a la Nit dels Savis. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Tu ets una persona de cine, ja vas començar als anys 70, te'n vas anar a París a estudiar cine, hem nombrat algunes de les pel·lícules, en tens moltes més, has fet curtmetratges als anys 80, realitzats per vosaltres i pagats per vosaltres, però a mi m'agradaria que m'expliquessis com va començar el Cineclub Amics de les Arts d'aquí a Terrassa, perquè tu ets el soci número 1. Sí. Per tant, és el que més o menys va començar. Soc el soci número 1 del que va començar a principis dels anys 70. Mira, som, el Cinecub, som els hereus de, aquí he portat un catàleg d'un... Sí, del Gabriel Carol. Del Gabriel Carol, que era un crític d'art que té un carrer dedicat aquí a Terrassa, al costat del Centre Cultural, per ser més exactes, i que jo diria, i li vaig dedicar La Tranyina, per cert, jo diria que és el meu pare cinematogràfic, per dir-ho d'alguna manera. El Gabriel Carol era un home de cine, treballava en una llibreria, i en el Coro Vell d'aquí a Terrassa feien cursets de cine, concursos de fotografia, presentaven pel·lícules. Jo la primera vegada que vaig anar a l'escola d'enginyers que tenim aquí a la vora a presentar una pel·lícula va ser perquè ella es va posar malauradament malalt i em va dir, vés a presentar Busca tu refugi del Nicolás Rey, que jo no l'havia ni vist. Sí, però aquell moment és fantàstic, no? Sí, per 17 anys que devia tenir, anar amb tot un auditori ple d'estudiants i presentar una pel·lícula que no havia vist, a veure, ell em va passar... Bueno. No me'n vull en recordar, espero que sí. Vale. No sé si van entendre no, no res, memòria, però doncs. Com que van veure la pel·lícula, ja està. Ja està. Llavors, aquesta gent, en uns anys dificilíssims, perquè eren els anys del franquisme, els anys 50, els anys 60, ell, l'Antoni Llong, el Marcel Lloberes, una sèrie de gent que ja no hi són entre nosaltres, doncs es van feien com podien el Cinecub. Què volia dir el Cinecub? Doncs agafar unes pel·lícules seleccionades del que es podia veure, muntar uns cicles, passar-les, fer uns debats, parlar de la pel·lícula. Això als anys 70, en ple franquisme, quan vam començar nosaltres al Cineclub, tenia una finalitat que anava una miqueta més enllà de l'estrictament cinematogràfica. Sovint els debats que es feien a acabar la pel·lícula anaven més enllà perquè era un espai on es podia parlar de coses que potser no les podies parlar al carrer, al risc que se t'emportés la policia. Clar. Que això no vol dir que alguna vegada no acabéssim a la comissaria. Després ens explicaràs el tema de la comissaria, perquè és important. Cesc, tu també hi estaves amb tot aquest embolic cinematogràfic i com ho vas viure? Quin record en tens? Bon record, no, Cesc? Sí, bueno, de fet el Cineclub era una vàlvula d'escapament, diguem, perquè tots els que tenim inquietuds
cinèfiles i volíem veure coses que en aquell moment estaven prohibides per la dictadura del Franco, doncs més o menys es permetia veure pel·lícules que s'escapava una mica de la que era la censura. I a part d'això, doncs, era un lloc de trobada, la gent era molt... Jo crec que també el públic d'aquell temps era molt més respectuós, era molt més seriós, li agradava molt més gaudir de l'art, de la cultura. Eren gent més que anaven a veure cine, no? No passava tarda. A veure més cine. Tot i així, tothom al final sempre acabava sortint algun tema polític, inevitablement. Però les pel·lícules que es anaven a veure i això, doncs, a la gent li agradava i s'ho passaven bé. Vosaltres aquestes sessions les fèieu en dijous a les 10 de la vespre. A les 10 de la vespre. Després parlarem de que vau organitzar una bona moguda, que eren 17 hores de cinema. Però abans anem a parlar també amb la Dolors. Explica'm, dels anys 70-80, quin tipus de cinema podíem veure, quin tipus de pel·lícula, com era el cinema d'aquelles dècades? D'aquella època va ser com una època de transició en el cinema. No només aquí, que va coincidir amb la transició política, sinó, per exemple, a Hollywood, era el moment en què s'estava acabant el sistema del Hollywood clàssic i estaven començant a sorgir els directors nous que van intentar, a la seva manera, renovar el cinema. I un moment també en què es va començar ja a desenvolupar molt la tècnica, bueno, evidentment ara molt més, però ja va ser el moment en què es va començar a desenvolupar la tècnica dels efectes especials, per exemple. O sigui, va ser un moment com molt de transició. A més, va coincidir que era el moment que anava desapareixent la censura a la majoria dels països. Perdó. I les pel·lícules podien començar a explicar coses que fins aquell moment no es podien mostrar. Vull dir que va ser una època com molt de canvi a tot arreu. I aquí, doncs, bueno, quan es va morir Franco i va desaparèixer la censura, va començar a arribar, doncs, molt cinema europeu, que fins aquell moment, doncs, no s'havia pogut veure pel·lícules com L'últim tango o... Clar, això, ara que dius L'últim tango, jo sé perquè el Toni se'n va anar. Va agafar el cotxe i se'n va anar cap a Perpinyà. Vas anar amb el cotxe, però, amb uns amics. Però no perquè fos L'últim tango i tot l'escàndol que va... Però jo m'agradava molt el cine. Un dels meus directors preferits sempre ha sigut el Bernardo Bertolucci. Sí. Sabia que era una pel·lícula que difícilment l'estrenarien aquí perquè no s'estrenava res, però no perquè fossin més o menys fortes a nivell de sexe. Hi havia pel·lícules que no en tenia. Mort a Venècia no s'estrenava en temps del Franco perquè semblava que el protagonista, el Irbogarde, allò que li passava, en lloc de ser el prototip de la bellesa, podia ser un indici d'homosexualitat. No? Però bueno, això eren els quios que tenien el cap més retorçat eren els propis censors, que veien coses... Que no eren, o feien bestieses, com que Mogambo hi havia una història d'adulteri i canviaven el doblatge i aquell adulteri acabava sent un incest, que era molt pitjor que un incest que un adulteri. Que com deia aquell, man de cojones. O sigui, llavors, L'últim tango... Pues, jo, part de la meva cultura cinematogràfica està feta al sud de, i no només cinematogràfica, literària i discogràfica i bibliogràfica, està feta a 200 quilòmetres de Perpinyà i a 200 quilòmetres de Barcelona, per dir-ho així, de Terrassa, hi havia moltes coses que aquí no hi eren. I doncs, per exemple, doncs, a mi jo deia, bueno, una pel·lícula d'Alberto Dunci ha d'estar bé, no? Vull dir, no sé ni de què va, no? I agafàvem el cotxe a les 3 de la tarda, ens plantàvem a Perpinyà a les 5 o quarts de 6, aprofitàvem per anar a una llibreria i comprar algun llibre que aquí tampoc es venia. Anàvem com algun del Lluís Llach, no? Algun o algun disc del Lluís Llach, per exemple, sí. el Lluís Llach a l'Olímpia de París, era un disco que aquí no es venia. I en canvi França era normal estava. Llavors vèiem la pel·lícula de 7 a 9 o de 7 a quarts de 10, sí. Sopàvem o no, depenent de la son i de les ganes i dels calés que ens quedessin. I carretera i manta. Carretera i manta, arribàvem a una casa i l'endemà a les 8 del matí treballant. Déu-n'hi-do. Joan, han canviat les coses, vosaltres, explica'ns. Parlem de cine, però ara fem un petit salt, després anem enrere, anem saltant, una mica endavant i una mica enrere. Saltem. Joan, vosaltres a Barcelona, el vostre grup, us veu agafar la pensió, us veu fer jubilats i després veu dedicar al cine. Com és el tema dels vostres tallers? Bueno, d'alguna manera, evidentment, estem en un casal, en un espai de gent gran. Hi ha molta gent. Sant Antoni. Sant Antoni, a Barcelona, a l'Eixample, i ja fan moltes coses, com en tots els espais, molts tallers i tal. I d'alguna manera, doncs, en una circumstància molt puntual, va aparèixer uns xicots joves, cineastes, que tenien uns projectes, una Tala Tala Produccions, i tenien un projecte que volien fer treballar amb gent gran per fer un taller de cinema i d'audiovisuals, i ens ho van proposar d'una forma, evidentment, gratuïta. No? I, bueno,
com que estàvem fent en aquells moments classes d'edició de vídeo, informàtica, d'això, ja, doncs mira, està bé. I llavors ens van dir, bueno, escolta, vosaltres fareu això, és important, i acabarem el taller aquest, el curs, i fareu una pel·lícula. I vam dir, sí, home. Sí, ara farem una pel·lícula. Si ho fem al CineNIC, potser sí, però... Però sí. Ens va sorprendre molt, però la veritat és que vam acabar fent un petit curt, no un curt, eren 18 minuts, no era tan sí, curt. Déu-n'hi-do. Sí, una mica pesat, però, però estava bé. Però va ser un inici, ara portem ja 5 anys amb això, i que d'alguna manera doncs, ens ha fet veure una sèrie de valors importants, no tant del cinema, que també, sinó sobretot el poder relacionar-se, fer grups de treball, fer rols, gent que pràcticament mai havíem estat amb el cinema, home, sí, amb el Super 8 sí. De la família, la Comunió i els Sants, doncs sí, però amb cinema d'aquest tipus no, i això anar permetent fent aquesta relació molt bona, i sobretot també el poder veure, doncs, fer una crítica social de coses, i a part d'això ens ho passem molt bé. Clar, és això, la... que aquí està la gràcia. Mira, tot és perquè esteu motivats i us agrada i aquest envelliment actiu. Tu recordes, com diuen ells, aquelles èpoques franquistes, aquelles èpoques de la transició, potser, quan s'anava al cine, quines pel·lícules es veien, com era? Tu te'n recordes de l'Espanyolada i del Nodo? Sí, amb el Nodo i l'Imágenes. Imágenes. Sí, Imágenes era un cudo. Sí, havia molt Imágenes, la pel·lícula de dibuixos i després dos pel·lícules. I alguns puestos hi havia les varietés al mig. La Varieté, Cesc, era la Varieté, aviam. No me'n recordo, la Varieté. No te'n recordes tu, la Varieté? No me'n recordo del Nodo i del Tom i Jerry, que normalment eren els dibuixos que es passaven. Sí. I després l'Espanyolada. Les Varietés, jo tampoc me'n recordo. No, aviam si sou de la molt gran, jo, eh? No, perquè jo era molt petit, es feia sessió doble. Sí, dues ara. Eren dues pel·lícules, era la bona i la dolenta, i la bona que de vegades la dolenta era més bona que la bona. I llavors, entre una i l'altra, hi havia sessió contínua, i tu podies entrar i et podies quedar allà veient pel·lícules fins que s'acabés. Havia cinemes, a Barcelona, o Versalles i altres, que entre pel·lícula i pel·lícula sortia doncs, una cantar o una cosa. Sí. Jo ja era molt petit. 10 minuts, si no, sortia un parell d'uns que ballaven. Uns esquetxos, una miqueta. Sí, en dèiem varietés. Clar. Dolors, aquí el que dèiem amb la tema de la transició, hi havia pel·lícules que es van estrenar després d'uns anys, com per exemple podem parlar del Buñuel, aquesta pel·lícula de Viridiana, una pel·lícula que va tindre molt èxit i aquí la vam veure molt més tard. Sí, jo recordo haver vist totes aquestes pel·lícules prohibides, que eren de diferents èpoques, sí, perquè a Viridiana era de principis, em sembla, dels 60, 61, i l'últim tango era de principis dels 70, sí. I la Naranja Mecànica devia ser de mitjans dels 70, però jo les vaig veure totes juntes. Estava prohibida, per exemple, Por quien todas las campanas, que és una pel·lícula del Gary Cooper sobre una novel·la del Hemingway, perquè parlava de la Guerra Civil. Sí, sí, ja està. També recordo... Gran dictador, el Chaplin. Aquest va tardar molt a vindre, també. El gran dictador va tardar. Anem un moment al carrer, aviam què en pensa la gent, quines són les pel·lícules de la seva vida. Escoltem. Pues mi película favorita, así a bote pronto, yo diría que es El gran Lebowski. Sí, porque me la recomendó un amigo en su día, ya hace muchos años, y decía que me parecía mucho al protagonista. 8 apellidos vascos. Ahora 8 apellidos catalanes. El mago de Oz. Las que me gustan son las de acción. El precio del poder. La boda de mi mejor amigo. Al diario de Noah. Memorias de África. El niño del pijama de rayas. Me dio muchísima pena y entendí muchas cosas de lo que había pasado antes. Mi película de mi vida, Como agua para chocolate. Esa película habla de cocina, yo soy cocinera y esa me inspiró porque quería ser cocinera. Esa película me encanta y la he visto un montón de veces. Esa es la película de mi vida. La lista de Linger, me encanta esa película. Más allá de las nubes. Pretty Woman. Pulp Fiction. Gentle. Pesadilla antes de Navidad, de Henry Selick. La de Origen, de Christopher Nolan. Carai, quina varietat, això està bo, una varietat i diversitat. Vosaltres aquí a la taula, Toni, podríem dir alguna? Això n'ha dit una, que ha dit La vista de Xibre, que em sembla una pel·lícula... Una obra d'art. Em sembla una magnífica pel·lícula.
Però jo crec que és molt difícil, és impossible dir quina és la pel·lícula que... Perquè m'agrada tant la vista de Schindler com fa el Desial Loco del Vídeo. Com pots comprendre... Bueno, però saps què podries fer? Tu que ets director no podries fer un mitat i mitat una mica? Seria una mica escandalós, oi? Seria home, ara no tenim censura, no, ara podries atrevir-te. Això depèn molt del temps, de les... hi ha moltes pel·lícules, o sigui, hi hauria, atendiria 10, 20 i 30 i no et sabria dir quina és millor sí. que l'altra, perquè... perquè és molt, perquè és molt difícil, però bueno, per la vista exemple, quedem una... amb la vista d'així. Amb la lista, Dolors. A més, és molt llarga i molt llarga. Dolors, també segur que en tens moltes, però... Sí, moltíssimes, sí. Però, per exemple, Ciudadano Kane. Ciudadano Kane, mm-hmm. Molt bé. Cesc, tu ets un home de ciència-ficció. Bueno, no és que siguis un home de ciència-ficció, és que t'agrada la ciència-ficció. M'agrada ciència-ficció, sí. Llavors, la meva pel·lícula fetitxe és el 2001, el d'Odissea d'Espacio, del Kubrick. Mm-hmm. I de fet, gràcies a aquesta pel·lícula, després vaig descobrir Stanley Kubrick, que també és un dels meus directors. I ara, més endavant, també m'he fet molt fan del Sergio Leone, sí? Perquè els seus espaguetis western són autèntiques obres d'art. Mm. Tot i que aquí van tenir mala fama perquè sí. es va rodar a Almeria, però realment són unes obres que superen els westerns dels americans, per dir-ho d'una manera. Joan Domínguez, jo no sé quins són els teus estils, quines pel·lícules t'agraden. Bueno, jo personalment, i ara parlo del grup, perquè el grup cadascú sí, té el seu. Clar. Jo el cine ha sigut per mi sempre pues, un divertiment, o sigui, no, uh-huh. no he entrat mai a... Ara començo a analitzar coses, sí. no? I, bueno, pues, pel·lícules hi ha moltíssimes, El pianista, m'agrada moltíssim. Abans hem parlat de Cinema Paradiso, sí. que és molt maca. Uh-huh. I ara el que faig molt, perdó, el cine de tant en tant, no massa, és veure pel·lícules de la tele, que són antigues, les he vist 24 vegades, però clar, hi ha una mica, no vull entrar en el terreny de crítica, però sí de crítica, de dir, home, mira, això ho hem fet d'aquesta manera, això és un escorzo, això no sé què, mira, cabron, o sigui, bueno, una mica... Arrel d'aquest taller, ara... Filos prim, no? Filos una mica més prim. Bueno, una mica més prim, no gaire més, però sí, una mica més. Llavors, sí. és una visió diferent de la pel·lícula, en aquest cas. No? I a nivell actoral, tu, Toni, has treballat amb la Rosa Maria Sardà, has treballat a Carmen Maura, Ramon Madaula, Sergi Mateu... I tant, Sánchez Gijón... Bueno, etcètera, sí. no? Quins actors, actrius, diries, m'agrada aquest, m'agrada l'altre... Estem. Jo ara, a vegades m'han preguntat quina és la seqüència, abans sí. ho comentava, i jo quan de vegades he fet cursets o classes de cinema, i sobretot n'he fet bastant d'ensenyar direcció d'actors, perquè diuen que és una de les coses que tinc una miqueta la mà trencada. A mi hi ha dos primers planos que dius, oh, com que és un primer plano, només una cara, això és fàcil de rodar. No és fàcil de rodar. Sí. Ah, i sobretot, segons, a mi n'hi ha dos que cada vegada que els veig és pell de gallina i llàgrimes. Sí. Sí. Un és Padrino 3, Al Pacino, sortint del teatre de Palermo, sí. quan maten a la seva filla, sí. i intenta cridar i no li surt el crit, i al final fa i està sonant l'intermezzo de la Cavalleria Rusticana del Mascany, i és un dels moments meravellosos de la història del cine. Una catarsi total. I l'altre, una pel·lícula que segurament ningú coneixerà, que es diu L'importància de mi, una pel·lícula francesa amb la Romy Schneider, que és una actriu, però que li ha tocat fer un porno. I veu que hi ha un fotògraf, que és el Fabio Testi, que li està fent fotos, i ell està sobre una mena de cadàver ensangonat, mig despullada, i veu que li fan fotos i comença a dir... No sé si recordeu a Romy Schneider, que ja fa anys que és morta, però era guapíssima i tenia uns ulls meravellosos, i va dient, sisplau, no em facis fotos, jo sóc una actriu, estic fent això per guanyar-me la vida, però sé fer altres coses, i es va posant a plorar, i és una cosa d'aquelles que et quedes glaçat. Pell de gallina, no? Dolors, quins són els teus registres actorals d'actors, actrius, que són els que t'agraden més, tant de casa com de fora? Molts. Molts, oi? Sí, molts. A veure... Quin Dolors t'emportaries a sopar? El Ricardo Darín. Ricardo Darín, vale. Bueno, per exemple, aquest encara pot ser, perquè sí. si m'arribes a dir algun... Que el Humphrey Bogart també, però esclar, aquest ja no hi és. Humphrey Bogart ho tens una mica pel·lut. Ja ho tens més pel·lut, sí. Humphrey Bogart, el Cary Grant, tots aquests, esclar, ja no pot ser. Per això he dit el Ricardo Darín, perquè aquest encara podria. Deixem fer publicitat. Si no l'heu vista, que l'estan fent, aneu a veure
una pel·lícula que es diu, ara no sabré dir-ho, Truman. Anem a veure Truman, que hi ha el Ricardo Darín, que també ho podia haver dit, i el Javier Cámara, un argentí, un espanyol, que és una meravella el que fan tots aquests dos. Actualment són totalment diferents, no, Dolors? Són registres molt diferents. Però es compenetren molt bé en aquesta pel·lícula. Molt. Cesc, a nivell actoral, qui destaca? A mi potser un dels actors que m'ha escoltat més complet és el Robert De Niro. Perquè pot fer qualsevol paper, és capaç d'aprimar-se, d'engreixar-se, de fer de gran, de fer de vell, de fer una pel·lícula sèria i fer una pel·lícula còmica, i ho pot donar, té tot el registre. És un gran actor. I també, i abans entre les actrius, potser una que no és tan coneguda, però que també és la Katharine Hepburn. Aquesta no podries anar a sopar, tampoc, veus? Tampoc podries anar a sopar amb aquesta. Llàstima. Joan, jo no sé si tens un nivell actoral. Jo no sé, els actors que teniu vosaltres, parlem de vosaltres. El tanto. Quan els vegi el Toni potser els fitxa. Quin són el perfil de persones que esteu en aquest projecte, en aquests tallers? Bueno, hem de matisar una cosa. Nosaltres el projecte és darrere les càmeres. Tot i que a vegades, algú surt. La idea no és fer d'actors, no. La idea era aprendre, averiguar tot aquest món tan gran i tan divers que normalment la gent que va al cinema no coneix, ni es pot imaginar. Nosaltres tampoc, ens imaginem amb un tamany minúscul, però darrere les càmeres. Per tant, llavors, els actors que van sortint amb els nostres curs, però depèn, fem un càsting, pengem els solo actores i ens ve la gent, i són d'acadèmies o no, o alguns professionals que també coneguts han vingut, i són aquests que hi ha, depèn del guió, si són nens, joves, grans. Quan són grans, com que tenim un grup de teatre també ja al centre, aprofitem el grup de teatre. Els agafeu, tireu del grup, no? Tirem del grup de teatre. També en fem força, no? Però vull dir, aquest és important, és un tema que hem dit sempre, que fem cine, gent gran, amb gent gran, però obert a tothom. Però no per gent gran exclusivament, sinó per tothom. Aquest és una mica l'objectiu que teníem i que continuem tenint. Jo me'n recordo, però... Sí, digues. Quan a la nostra època, quan fèiem cinema amateur, el Toni, per exemple, jo, que normalment la gent tirava de família o d'amics, i els que teníem amistats amb grups de teatre, per exemple, Amics de les Arts, tiràvem d'actors de grups de teatre com els Amics de les Arts. Per fer els curs, no? Per fer els curs aquells. Treballàvem actors, més o menys, si no semiprofessionals, quasi, vull dir, era molt còmode. Però això que feu, Joan, és el mateix que fan tots els alumnes de totes les escoles i de totes les universitats, vull dir, a l'ESCAC, que el tenim aquí al costat de Plató, vull dir, agafen, pengen un càsting... Sí, són actors. I llavors hi van, o actors que estan estudiant... A mi m'ha passat una cosa molt curiosa. Jo vaig, la pràctica de final de curs que vaig fer a París, vaig anar a buscar un actor a l'Escola d'Art Dramàtic de París, i amb els anys un dia veig un actor que li donen el César del millor actor i dic, hosti, si aquest és el que vam... I és un actor que es diu Jean-Pierre de Rosen, que treballa molt amb un director d'aquí de Marsella, el Jordi Oguedillian. I sí, ara és un actor dels conegudíssims, això. Vas fitxar bé, Va ser molt curiós, i tinc fotos del que vam rodar, la pel·lícula que no la tinc, la vaig intentar, perquè vaig trucar a l'escola, i vaig dir, hosti, teniu una pràctica de final de curs amb un actor que li acabeu de donar l'Òscar, el millor... I ja no existia, això ja havien... Però jo tenia unes fotos de rodatge, i sí, el vaig localitzar, vam estar parlant, i vam quedar que potser un dia faríem una altra pel·lícula 40 anys després. Això és una altra pel·lícula, hem fet ja la primera. Ens hem menjat la primera part parlant de cine. A la segona part en tindrem molt més. Anem a fer una petita pausa i estem amb tots vosaltres. Gràcies. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans.
per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Als informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Avui aquí a la Nit dels Savis estem de pel·lícula perquè parlem de cine. A la segona part, com sempre, ens anem al públic i ens venen a explicar moltes històries i segur que ens venen a comentar pel·lícules. Marta, tu has vingut amb el Jordi Domínguez perquè vens de Barcelona. Explica'm una miqueta quin és el teu paper dintre d'aquest projecte, dintre d'aquest taller. Mira, els papers nostres són més aviat corals i cada pel·lícula es redistribueix la feina perquè tothom pugui fer coses diferents. En aquesta pel·lícula que estem fent ara, estic fent amb un altre company l'storyboard. Ja seria el guió. El guió tècnic, diguéssim. No? Bueno, molt bé. El guió literari ja el tenim i ara estem fent això. Molt bé. Abans ens deia el Joan Domínguez, que quasi bé no teníeu actors i tot això, però n'has portat un avui. Avui n'has portat un, passa-li el micro, el teu nom? Miquel. El Miquel, a tu et van enganxar. Bueno, més ben dic que sí que em van enganxar perquè jo sóc una mica camaleònic, no? Sí? Em fan fer, vaig entrar amb el grup, amb el Talatal al principi, el segon any, i allò, aleshores van fer, la primera pel·lícula que van fer, els hi faltava algú. Això resulta que a les 12 del migdia m'avisen, i a les 3 de la tarda es tenia que fer el d'actor. Ah, tenies temps, eh? Vas tenir temps per... Sí, però escolta, sí, sí. Més nerviós que jo que sé, escolta. Allà, sort que teníem un profe del teatre, que era el Mario Hernández, que el tenia davant i llavors jo li tenia que fer unes propostes, no? Sí. Nerviós, i l'home et deia, para, quan tallaven, deia, para, per favor, respira, tranquil, tranquil. Bueno, això és una de les tasques que em van enganxar. L'altra, doncs m'ha tocat fer de càmera, hem fet una mica d'storyboard, o sigui que som, com diu en Joan, som una mica polifacètics i fem una mica de tot. Llavors sabem el valor que té cada un dels papers. Com valores aquest projecte, el taller? Jo, interessant, de veritat, és interessant perquè, com deia en Joan, o sigui, veiem les pel·lícules des d'un altre angle. O sigui, valores molt més la feina de la gent que està darrere. Com deia un company, que pobre ja no hi és, diu, ara em dono compte el que val l'entrada al cine, tindria que ser més cara. Clar, hi ha molta feina darrere, oi? Sí, sí. Una feinada. És molta feina, molt de temps, gent que no és anònima, que no surt davant de la pantalla, però que fa una tasca molt, molt, molt important. Gràcies a aquesta tasca podem tindre grans pel·lícules, no? D'acord. I parlant de pel·lícules, aquesta senyora, aviam, quina és la pel·lícula de la seva vida? Quina és la pel·lícula que potser l'ha marcat més? Bueno, jo com a marcant no, però com a afectant va ser El silencio de los corderos. Ho vaig trobar molt. Sí, sí. Molt maca. Molt maca. Punyent, dura, però bona. Molt dura, oi? Molt dura. Sí, sí. Per aquí, aquesta senyora, és alguna pel·lícula més? Aviam, aquella senyora em sembla que fins i tot em dirà pel·lícules, actors i potser actrius. Jo no. Sí, a veure. Em sembla que fa cara de Pretty Woman. Quina pel·lícula li agrada? Pretty Woman. Ah, Pretty Woman, ves? Julia Roberts i el Richard Gere. Bueno, ja està, a completo. Ja està a completo, perquè era el cinema que fan ara. Aquesta ja fa anys, és romàntica. Sí. Fa anys que està feta. Però ara només quan poso la tele, sempre hi ha algú amb sang, amb sang, amb sang. Això és que no mira el canal que ha de mirar, eh? Ah, bueno, això... és que en tenim tants. Clar. Però si canvies, sempre a la sempre que surt, ja surt. Clar. La sang. El seu nom? Rosa Abadal. Rosa, s'aniria a sopar amb el Richard Gere? Bueno, ara ja... Bueno, jo he dit a sopar. Ni ell ni jo. Jo he dit a sopar. Ah, bueno, a sopar. Bueno, a sopar sí, carai. A sopar sí, vale. Pues aviam si podem trucar-lo i tenim una cita aquí a Terrassa amb el Richard Gere. No, per aquí darrere... Ara té una nòvia molt jove d'aquí... catalana. El Richard Gere, anava a dir d'aquí a Terrassa. Dic, bueno. Sí, bueno, d'aquí a Terrassa. No ho sabem si és d'aquí a Terrassa. Passem aquí darrere aquesta senyora, em sembla... Aviam, què veia vostè quan era més joveneta, anys enrere, més joveneta, vull dir, perquè encara quan ho és... Érem... Què veia? Quan érem nenes, doncs nosaltres sempre veiem El gordo i el flaco, aquestes pel·lícules així... Home, eren molt bons. I els germans Max?
M'encantaven. També, m'encantaven. Chaplin. Sí, sí, nosaltres teníem Master un Keaton. un cine al barri i cada dissabte anàvem, havíem de fer la recollida de les monedetes que d'allò per poder anar al cine. Sí, ens ho passava molt bé. I una que em va impactar molt perquè jo he sigut molt romàntica, doncs com aquell, el senyor Verdaguer anomenat a la Romy Schneider, però a mi m'agrada molt la Sissi Imperatriz. Oh, per mi va ser ui, quines la millor. Ui, quines canes quan diuen Sissi Imperatriz, eh? Per tots. És per tots, sí. Com veuen el cine d'ara? Passa el micròfon a la senyora del costat. Ara les pel·lícules d'ara, què? Les pel·lícules d'ara? Doncs, pues, bueno, com ha dit la senyora... El teu nom, perdona, el teu nom? Carme. Carme. Les pel·lícules d'ara, doncs, pues, com ha dit la senyora, que són diferents d'abans. Són diferents. I llavors, doncs, pues, és això. A nosaltres ens agrada més el d'abans. Sí. Que eren més... Sí. Més romàntiques, més, bueno, tenien unes històries molt diferents. Molt diferents. Sí. Bueno, cada època el seu, no? Això mateix, també és així. És així. Ara anem a veure, perquè el grup que ha vingut amb el Joan Domínguez de Barcelona... Anem a veure la feina que es fa des de darrere i què han fet ells. Anem cap al cine, aviam què passa. Us presento els companys del curtmetratge La Nina, que estem fent en aquests moments. Control de rodatge, càmera, director, coordinador, muntatge, storyboard i els actors. I ajudant de direcció. Tot a punt per rodar les últimes escenes del curtmetratge Nina. L'han creat i desenvolupat ells mateixos arran del taller de cinema que van fer a l'Espai de Gent Gran de Sant Antoni ara fa un any. Ens han ensenyat una mica de tot i hem après el que hem pogut. Els escorzos, els planos mitjos, els planos americans... Hem tingut bastanta teoria. I ara la pràctica és més difícil, perquè vols fer un escorzo i et surt una miqueta de nas o l'altre et surt diferent, però bueno, molt bé. Tots ells han hagut d'aprendre a treballar en equip, una habilitat fonamental per a aquesta professió, i també han hagut d'actualitzar els seus coneixements tecnològics. Aquí es veu exactament la imatge enquadrada quan hi ha so, que va amb la girafa aquella, que no surti, perquè a vegades, sense donar-se en compte, se surt per aquí dalt, llavors, escalar l'escena pues, no és vàlida. O sigui, has d'estar molt atent. De fet, en Ramon és el més gran de l'equip. Amb 88 anys, a més d'estar pendent de la imatge i del so en el rodatge, també guia l'actuació de la seva companya Maria Cinta, convertida ocasionalment en actriu. Al costat del cort hi ha una cara d'alegria, que has trobat la Nina perduda de tota la vida. Si us dic la veritat, a veure, una mica cansada, i llavors pensant en el món de les actrius i els actors, amb les capacitats que ells saben treure a la seva expressivitat, cosa que jo ja heu vist que no en tinc. La il·lusió per tirar endavant projectes amateurs com aquest es nota. De fet, estan preparant 4 curtmetratges més. I és que, a més de passar-s'ho bé, experiències com aquestes afavoreixen les relacions intergeneracionals. Això no és una activitat feta en gent gran, amb gent gran per gent gran. No. Això no. Ja vam dir primer dia, no. És una cosa, amb gent gran, amb qui sigui, per qui sigui, no? Joan, aquí queda més que clar que us ho passeu molt bé, molt bé. Participatiu, i com deien els teus companys, déu-n'hi-do la feina que hi ha darrere d'una pel·lícula, eh? De feina n'hi ha molta i a nosaltres més. Si el que un professional fa doncs, en una setmana, nosaltres podem estar 2 mesos, no? Clar. Perquè també hi dediquem un temps. Clar, no, anem un cop a la setmana, 4 horetes i ja està, no? Uh-huh. Llavors, però al final ens sortim. El que es tracta és d'això, també es tracta d'invertir el temps i sobretot de fent aquesta tasca és molt important tindre contacte amb gent i fer grups. Sí, el més important és fer grups de treball, que ens discutim, evidentment. Home, ha d'haver discussió, si no, no arribem a lloc. Faltaria més, clar, no? Clar. Però aquest és el tema. Aquest és el tema. I el que ens agradaria és que hi haguessin més grups d'aquests. Clar, doncs aquí fomentem. Aquí sempre estem fomentant l'envelliment actiu. Pues aviam, i per què no, grups de conversa, discussió, de cine, de teatre, que és més o menys com va començar el Cineclub d'aquí a Terrassa, Toni, i a més vosaltres segur que deveu tindre discussió
amb les 17 hores, 17 hores de cinema. Com va sortir això? Van ser 17 hores perquè les pel·lícules duraven 17 hores? Sí, el primer any va ser així. Quant dura? 17 hores? Sí, no, vam dir 10 pel·lícules i vam sumar i amb uns petits descansos, veure 10 pel·lícules seguides realment pot ser una insuportable. No? Com funcionava? Va començar el cinema Regina? Va començar el cinema Regina, que tenia una cabuda d'unes 700 butaques, teníem 600 socis, però la finalitat no era tant que vinguessin els socis com que servís per dues coses. Si fèiem diners per finançar l'activitat del cineclub, era com quasi moltes de les activitats culturals, desgraciadament, era deficitària. No? Sí. I ens vam dir, si fem això al començar la temporada, mitjans de setembre, el que podem fer és que la gent sàpiga que existeix el cineclub, però perquè sàpiga que existeix no els hi podem passar una pel·lícula de l'Ingmar Bergman subtitulada que parla dels problemes psicològics del personatge, perquè i menys si en passem 10, no? I llavors vam fer el primer any, vam dir, farem terror i comèdia. 5 comèdies, una dels germans Marx, abans que parlava dels germans Marx, 5 comèdies i 5 pel·lícules de terror. I llavors vam sumar el que passava, vam decidir fer-ho, començàvem el dissabte a les 3 de la tarda i s'acabava el diumenge a les 2 del migdia. O així. I llavors, quin públic assistia? Les 17 hores és d'aquelles coses que va morir en ple èxit després de fer-ne 9 edicions, em sembla que vam fer 9 anys seguits. Vam començar amb 700 persones i vam acabar omplint 3 cines. 1.800 persones. Sí. Cada any, o sigui, el segon any ja vam haver d'obrir 2 cines perquè la gent, clar, per 150 o 200 pessetes de llavors, veien 10 pel·lícules, al dematí us hi donàvem una coca que ens feien amb un vaset de moscatell, hi havia, bueno, era tot una festa, no? Tot un aconteixement a la ciutat, eh? I bueno, és una cosa que ens va anar molt bé perquè va permetre, fixa't si ens va anar bé, que va permetre que fins i tot el Cineclub financés el 50% dels meus primers 2 curtmetratges. Professionals, Déu-n'hi-do, sí que va tocar. Que jo sàpiga, és l'únic cineclub, no sé si del món, però com a mínim de Catalunya i d'Espanya segur que ha produït 2 curtmetratges. Gràcies a aquests socis. I quines pel·lícules veieu, Cesc, amb aquestes 17 hores? Els Hermanos Max... Bueno, terror, comèdia, western... I a més, ara explicaré una anècdota també. Sí, vinga, va. El primer any nosaltres vam negociar el lloguer de la sala amb els empresaris. Però abans ens van deixar el Regina. Però els empresaris no veien clar, van dir, ui, aquests s'estrellaran. No. Sí. I van dir, saps què? Nosaltres no volem anar a percentatge, volem anar a taquillatge. I es van estrellar ells, perquè el negoci van fer nosaltres. No, perdó, taquillatge no. Ens pagueu un lloguer i s'acaba. Bueno, pagueu lloguer. Sí. Bueno, pagueu un lloguer i ja està. No. I els va sortir malament. I això va ser la mort, perquè llavors quan vam veure que cada any guanyàvem diners, al final vam voler dir, volem, ja ens ho quedem nosaltres. Sí, heu de dir que això suposava suspendre la sessió de la pel·lícula que estiguessin fent aquell dissabte a la tarda i la nit. Uh-huh. Llavors, evidentment, doncs, ells deixaven de guanyar els diners i era lògic que ens cobressin un lloguer. Clar. Però una cosa és que ens cobressin... Però ells van veure negoci aquí, eh? No, esclar, vull dir, per això vam acabar, eh? Vull dir, vam acabar perquè ja van començar a voler decidir ells les pel·lícules que es posarien... anirem al taquillatge, o sigui... Passàvem a ser... Nosaltres érem una associació, un cineclub és una associació cultural que sense ànim de lucre que fa coses per fer cultura i per sobreviure, però clar, llavors ja... I per això vam decidir... Veu plegar. Dolors, tu vas passar-hi després de tot això. Com ho vas viure? Quina experiència va ser per tu? Jo ho havia vist com a espectadora, no com a organitzadora, sinó com a espectadora. I bueno, és que era molt divertit. És que, evidentment que l'important eren les pel·lícules, però és que no només eren les pel·lícules, era l'ambient, i era, a més, bueno, era la primera vegada que hi vaig anar, allò, tota la nit, doncs tenia 18 anys, bueno, i esclar... En plena efervescència, sí, és que allò, esclar, era fantàstic, vull dir, si hagués sigut més gran, potser ja no hauria sigut una altra cosa, però amb 18 anys... Molta gent que venia havia de demanar permís als pares i deia, com que aneu al cine tota la nit? Va, no fotem. També venien dos policies, els hi demanaven permís als pares, aquests policies? No sé, per sort s'adormien bastant en el cineclub, sí, perquè això tot, sempre, o sigui, no oblidem que fins al 75 vivíem sota el règim franquista. Correcte. I era una cosa bastant heavy, no? Les 17 hores van començar al 76, o sigui que ja no... però també encara els primers anys, sobretot. Però sobretot a les sessions de cine sempre teníem un o dos policies a l'última fila, asseguts allà,
que miraven doncs, què passava. Hi ha hagut de vegades això comportava, que deia, és que hi ha hagut això, han parlat d'això, han fet no sé quantos i tal, no? Mm. I llavors, bueno, havies d'acabar anant a veure el comissari, que ja quasi érem amics, i intentar explicar el que havia passat i ja està, no? Sí, perquè alguna vegada havíeu dit, poble català, posa't a caminar, no? Aquesta és molt bona. Quina? El Cesc ho explica? Ho vols explicar sí, tu? Bueno, un any vam passar Western, i una de les pel·lícules era Fort Apache. I no sé per què, doncs el públic, ja, l'hora forta, el moment dels indis, de les batalles entre els indis... Quan el general Caster va cascar els indis, sí, per aquella cosa que hem tingut sempre nosaltres de que som un poble indi a la reserva... Et vaig com identificar, i vam començar a cridar, poble català, passa't a caminar. I els policies van començar a sentir-ho, i al final algú va haver d'anar a comissaria a explicar-ho. Aquest algú va ser el Toni. Sí, la pregunta del comissari era, diu, ¿por qué a las 5 de la mañana en un cine 700 personas se han puesto a gritar poble català, posa't a caminar? Dic, no lo sé, si estarían durmiendo y tendrían ganas de despertarse. Sí, evidentment, sí. Hi ha una explicació. En aquell temps es feia una cosa que es va dir la marxa, deia la marxa de la llibertat, que seria l'equivalent a que després han sigut, sense tanta gent, els 11 de setembre i tot això, i llavors era, i la reacció de veure el general Caster matant els indius va fer que el fervor nacionalista... Va sortir. Aquí Terrassa sempre ha sigut una ciutat de creació, de cine. Hem parlat abans del Regina, el Principal, el Rambla, el San Pedro, hem tingut, després el San Pedro va ser la Sala Crespi. Sempre hem tingut un caliu cineasta palpent, no, Toni? Terrassa, una ciutat té molta... Bueno, té grans cineastes, el Jan Baca, l'Antoni Pedrós, en fi, gent que... I sobretot ha tingut molta tradició de cinema amateur des de molts anys, vull dir, sí. Dels anys 40, la família Salvans, el Paco Font, el Pere Font... Terrassa va haver una època, els anys 70, quan jo vaig començar a anar-hi, es celebrava un concurs de cinema amateur que deien el concurs del rotllo, que era molt curiós, sí. Perquè havies d'enviar un rotllo sense revelar, i esclar, llavors quan el veies hi havia sorpreses, hi havia sorpreses de tots els tipus. Sí, sí. Hi havia un concurs de documentals, hi havia un concurs de pel·lícules de ficció, vull dir, durant molts anys Terrassa va ser una... Tot això s'ha perdut molt, perquè amb la vinguda del vídeo pues, també s'ha fet més... Clar. Hi ha molta més gent que té vídeo. Ara que dius això, ha canviat molt, no? Ha canviat molt. Tu, Dolors, com ho veus? Ha canviat molt el cine, sobretot a nivell tècnic, a nivell... Pues que ara és digital. Tot digital. Sí. Ara els cinemes ja no tenen els rotllos de pel·lícula i un projeccionista allà... Aquí tenim un rotllo, eh? Sí, però... Això ja és una peça de museu. Sí. Això és del museu. Això és un curtmetratge. Parlant d'això, Toni, perdona, Dolors, aquí tenim una Super 8, després Super 8, allà tenim una càmera, aquella Cesc, Esteve, que l'has tret de l'armari. Amb aquesta càmera he fet uns quants rotllos, sí, i amb alguns d'aquests rotllos vaig guanyar uns premis. O sigui, amb el teu rotllo has guanyat premis. Sí. No, molt bé. Dolors, sí, perquè amb el grup que teníem vam arribar a fer quasi com 14 pel·lícules. 14 pel·lícules. Sobretot amb rotllos, eh? Rotllo. I de rotllos em sembla que amb primers premis especials en tenim 3, com a mínim. Bueno. O sigui, t'expliquivo que ha canviat molt. Vinga. Quan fèiem pel·lícules amb Super 8, sí. Havíem de comprar els cartutxos que duraven 3 minuts i valien... unes 1.000 pessetes de l'època. 10 euros el canvi d'ara. Sí, sí. Era car. I havies de mirar molt, de no gastar gaire, de fer un plano, repeties si era absolutament imprescindible, no sé què, tu miraves molt i les pel·lícules duraven 10 minuts. El vídeo, per molt més barat, tens una cinta que durava 2 hores o 3 i la gent no troba mai el moment de parar la càmera. I llavors, això és bàsicament el que ha canviat. O sigui, les mateixes pel·lícules que feia un cineasta, un documental fet per un cineasta amateur als anys 70 era un documental de 10, 12, 15 minuts, encara que anés a Tailàndia. El mateix documental fet uns anys més tard per un senyor amb una càmera de vídeo eren 3 hores. Eren 3 hores, clar. Estàvem dient això, Dolors, que les coses han canviat molt. El cine americà, el cine europeu, fins i tot el cine català ha guanyat molt en qualitat, també. El cine català no n'hi ha gaire, eh? Bueno, però allà és bo, no? Val més poc i bo que massa, que a vegades americans fan grans produccions, jo no sé, de la qualitat d'aquest cinema. Als Estats Units, com que fan tantes produccions, es poden permetre fer des de lo millor fins a lo pitjor.
poden fer pel·lícules boníssimes i pel·lícules tronadíssimes. Vull dir, són un dels principals països productors del món i el que ven més. Clar. El que ven més a l'estranger, perquè a la Índia o a Nigèria produeixen més pel·lícules que ells, però no les venen a l'estranger, els americans les venen a tot arreu. I fan absolutament de tot perquè s'ho poden permetre. Vull dir, ells tenen una indústria muntada i consolidada aquí a Europa. No tenim realment una indústria. Vull dir, cada pel·lícula que es munta una productora per fer aquella pel·lícula i es demanen subvencions i ajudes de les teles. En canvi, els Estats Units tenen una indústria muntada i consolidada des dels inicis del cinema. I es poden permetre el luxe de fer de tot. Sembla, la impressió que dona és que només es facin pel·lícules d'efectes especials, perquè aquestes són les que es promocionen més, perquè com que són les que han costat més diners, també és la que interessa que en donin més. Clar. Llavors aquestes es gastaran el triple que les altres en publicitat, però en realitat es fan històries de tota mena. Mm-hmm. Ara, parlant d'Europa, avui aquesta setmana anem a recomanar una pel·lícula que ve d'Islàndia. Anem a veure què és. Eso es. Buena chica. Vamos. Él vive aquí al lado. ¿Podría hablar con él? Son hermanos, ¿verdad? Kid y yo no nos hablamos. Para Kid. Y el ganador es Kristin Bodvarsson y su carnero es Proto. Enhorabuena. Se ha detectado un brote de Scrafi en la granja Bolstad de Vardarda. Nunca había aparecido esta enfermedad en el valle. Dicen que ha habido demasiado contacto entre ellas y han de controlar todo el valle para erradicar esta terrible enfermedad. És una pel·lícula islandesa que s'estrena avui, Rams, que és El Valle de los Carneros, dos germans que feia 40 anys que no es parlava, però es tornen a unir gràcies perquè han de salvar a tot aquests béns. I ara us presentem també tres propostes teatrals. Tres propostes més interessants de teatre, sobretot l'última, la recomano un homenatge a la Neus Català. Ja que bé anem acabant, però a mi m'agradaria que m'expliquéssiu què és per vosaltres el cine, què us motiva, el per què heu escollit el cine i no heu escollit el teatre, per què no heu escollit una altra activitat, per exemple, Joan. Bé, nosaltres d'alguna manera, com he dit abans, és una mica per accident, eh? Les coses han vingut una mica per accident, perquè no estava previst i s'ha plantejat, però un cop plantejat i posat, doncs ara no ens sortim d'aquí. No, estem apassionats, estem animats, estem intentant fer noves coses dintre de les limitacions tècniques, volem fer cromes i volem fer una pila de coses, que ja veurem. Teniu temps. I tot això. Teniu temps. Cesc. Bueno, el temps és una cosa que nosaltres també la tenim, com tothom, però nosaltres més limitat encara. Bueno, l'heu d'aprofitar. Cesc. Bueno, jo crec que la meva passió pel cinema em ve del meu pare, que crec que era un cinèfil de pro, perquè sempre em portava al cine, i a partir d'aquí doncs, jo li vaig anar agafant gustet i em va agradar més. I al final, doncs, com el Toni i com els molts, vam poder intentar passar d'espectador a ser creadors i intentar fer una pel·lícula. Molt bé. Dolors? A mi m'agrada que m'expliquin històries, i per això m'agraden les pel·lícules i les novel·les.
I a part d'això, el meu pare també era molt cinèfil i també suposo que d'alguna manera em va encomanar la passió pel cinema. Clar, Toni. Jo no tenia un pare cinèfil, però de petit anava al cinema amb la meva àvia i recordo, és una anècdota, si la puc explicar. L'expliques breument. Jo anava a veure, era un programa, allò que us deia abans, programa doble, la bona i la dolenta. La bona, teòricament, era un western i la dolenta era una pel·lícula amb el José Luis López Vázquez i per tant... Espanyolada. I per tant jo vaig entendre que era una pel·lícula que havia de fer riure. Resulta que aquesta pel·lícula es deia Piper Minfrapé i el López Vázquez feia el mateix paper de sempre, però el director era el Carlos Saura i no el Mariano Ozores, i no vaig entendre res. I com que era sessió contínua em vaig quedar a tornar a veure la dolenta. I vas tenir la sort. I llavors vaig descobrir que darrere una pel·lícula hi havia una cosa, que un senyor que es deia director. I que si l'actor podia ser el mateix, però si dirigia el Carlos Saura no era el mateix que el Mariano Ozores. Clar. I llavors per aquí em vaig anar aficionant a fer cine i vaig acabar. Fins al dia d'avui. De moment, 41 anys. 41 anys, i a seguir. Avui, la nit dels savis, hem estat parlant del cine, ja heu vist que hem fet una repassada des dels 70, 80, 90 fins al dia actual d'avui. La setmana que ve, un tema totalment diferent. Parlem de persones voluntàries que es dediquen a ajudar a la gent gran a anar al metge, a fer companyia a l'hospital, potser a la residència. La setmana que ve tindreu molta més informació aquí a la nit dels savis i recordeu que ens podeu trobar a totes les xarxes socials i, si voleu vindre de públic, 93 788 33 33. Ens veiem al pròxim programa de la nit dels savis. Gràcies. El cinema no és un tros de vida, sinó un tros de pastís.